El màxim comú divisor de dos números, de forma abreujada a l'MCD, és un divisor dels dos números, és comú, vol dir que els tenen tots els números també, i és el màxim, vol dir que és el més gran de tots. Anem a veure amb un exemple. Volem calcular el màxim comú divisor a l'MCD de 12 i de 30. Per fer-ho, utilitzem la descomposició en factors primers. Agafem primer el primer número, el 12. 12 és un número parell, per tant el 2 és el divisor més petit. Dividim entre 2, 12 entre 2, 6. 6 també és parell, per tant el 2 també és un divisor. 6 entre 2, 3. 3 ja és un nombre primer, 3 entre 3, 1. Per tant, podem dir que 12 és igual a 2 al quadrat per 3. Fem el mateix amb el segon número, amb el 30. 30 també és parell, per tant, el 2 és un divisor. 30 dit entre 2, 15. 15 és un nombre senar, per tant, no és parell. No és divisible entre 2. Entre 3, sí. Veiem que 5 més 1 és 6, de la taula del 3. Per tant, el 3 és un divisor de 15. 15 entre 3 ens dona 5. 5 ja és un nombre primer. 5 entre 5, 1. Podem dir, per tant, que 30 és igual a 2 per 3 per 5. Finalment, per calcular el màxim comú divisor, l'MCD de 12 i 30, agafarem els factors que estiguin repetits, és a dir, que pertanyin a les dues descomposicions, tant el 12 com el 30, i també el que tingui l'exponent més petit. En el nostre cas, el màxim comú divisor a l'MCD de 12 i 30, fixem-nos que tenim el 2, que és un factor que els tenen els dos números, està repetit, i ens quedem amb el que té l'exponent més petit. Entre 2 al quadrat i 2 ens quedem amb el 2 a la 1, que és el 2. El següent factor serà el 3. El 3 també està repetit, els tenen els dos números. Ens quedem també amb l'exponent més petit. Com que són iguals, ens quedem amb el 3. Veiem finalment que hi ha un altre factor, el 5, però el 5 només el té el 30. Per tant, no està repetit i per tant no l'escollim. Per tant, l'MCD, el màxim comú divisor de 12 i 30, serà igual a 2 per 3, és a dir, 6.